Fa molts anys, en una petita ciutat anomenada Natzaret, hi vivia una noia a qui tothom coneixia amb el nom de Maria. Ella pregava cada dia. Maria i Déu eren molt bons amics. La noia era promesa amb un humil fuster que es deia Josep. Un dia, Déu va enviar l'àngel Gabriel a visitar Maria. Hola, Maria. Déu és amb tu. Maria no es podia creure que fos visitada per un àngel. Es preguntava què volia dir aquella salutació. Déu t'estima molt, Maria. Ben aviat seràs mare. Tindràs un infant i li posaràs el nom de Jesús. I com podrà ser això si jo no tinc marit? L'Esperit Sant s'encarregarà de tot, ja que aquest infant vindrà de Déu. La teva cosina Elisabet també espera un fill, tot i que ja és vella. Ho veus? Amb Déu no hi ha res impossible. Sóc la serventa del Senyor. Que tot passi tal com has dit. I l'àngel se'n va anar. Maria va decidir que aniria a visitar la seva cosina Elisabet, que vivia molt lluny, en un poblet a dalt de la muntanya. Quan va arribar a la casa on vivien Elisabet i el seu marit Zacaries, Maria va saludar la seva cosina amb una càlida abraçada. Elisabet estava tan contenta de veure Maria que fins i tot l'infant que duia dins va saltar de joia i va dir: Beneïda tu entre totes les dones i beneït el fruit del teu ventre. La meva ànima glorifica el Senyor. M'omplo de joia cada vegada que penso en Déu, el meu Salvador. Ell ha mirat amb tendresa la seva humil serventa. Per sempre més, la gent em dirà benaurada, perquè Déu Totpoderós ha fet grans coses per mi. Maria es va quedar amb l'Elisabet uns 3 mesos. Després se'n tornà a casa seva, a Natzaret, on ella i Josep es van casar. Accepto. Pel que fa a Elisabet, aviat va donar llum un infantó a qui posar el nom de Joan. Quan ja faltava poc perquè Maria tingués el seu infant, l'emperador César August va manar que tothom en aquelles terres fos comptat per mitjà d'un cens. També ordenà que tothom s'inscrivís en el cens de la ciutat on havia nascut. Per això Josep i Maria van viatjar cap a la ciutat natal de Josep, Betlem. Quan hi van arribar, faltava molt poc perquè Maria donés a llum. Em sap greu! Però Betlem era planíssim i no van trobar cap lloc on poder passar la nit. Com que no hi havia lloc per ells a l'hostal, s'instal·laren en una cova petita on guardaven els animals. I allí va néixer l'infant. Maria el faixà amb roba neta i el posà a dormir en una menjadora. Mentrestant, no gaire lluny d'allí, alguns pastors i les seves famílies passaven la nit als prats guardant les seves ovelles. De sobte els va despertar una llum brillant i s'espantaren molt en veure aparèixer davant seu un àngel de Déu. Què és aquesta llum? Oh, quina resplendor! Què passa? Què passa? No tingueu por, jo sóc l'àngel del Senyor i tinc bones noves per a vosaltres. Un àngel? Aquí, als prats? Oh, quina resplendor! En aquest moment a Betlem us ha nascut un Salvador. Aneu i trobareu un infant feixat amb bolquers, ja jacut en una menjadora. Anem a Betlem! Ha vingut el Salvador! Anem a Betlem! Ha vingut el Salvador! Anem-hi tots! Afanyeu-vos! Vinga! Els pastors hi anaren ràpidament i no trigaren gaire a trobar Josep, Maria i l'infant dins l'estable, tal com els àngels els havien dit. Quin nen més bonic, que tendre! Els pastors van adorar el nounat i després se'n van tornar amb els seus ramats, meravellats del que havia passat aquella nit. Estaven tan contents que explicaven els detalls d'aquell esdeveniment a tothom qui coneixien. Aviat va ser hora de donar nom a l'infant. Era la celebració de la circumcisió. Li posaren Jesús, el nom que l'àngel havia dit a Maria que li posessin.
Al cap de poques setmanes, Josep i Maria van dur Jesús al temple, a Jerusalem, per donar gràcies i presentar-lo a Déu. Duien dos coloms com a ofrena d'agraïment al Senyor. A Jerusalem hi vivia un vellet anomenat Simeó, un home savi i honest. L'Esperit Sant li havia dit que no moriria sense haver vist el Salvador que Déu havia promès. Agafant el nen en braços, Simeó va beneir Déu i digué: ara, Senyor, ja puc morir content perquè he vist el Salvador que ens havies promès. Josep i Maria se sorprengueren en sentir aquestes paraules. Llavors va arribar una dona molt vella anomenada Anna. La dona servia a Déu al temple. També va donar gràcies a Déu per aquest petit infant i digué que era el Salvador del món. Quan van acabar el que havien de fer a Jerusalem, Josep, Maria i l'infant se'n tornaren cap a casa a Natzaret de Galilea. En aquell temps, a l'est, hi vivien uns savis que estudiaven el cel i les estrelles. Els anomenaven mags. Vosaltres segurament els coneixeu com els tres reis de l'Orient. Una nit van veure aparèixer una estrella. Una estrella més grossa i brillant que cap altra. Mira el cel, és estrany. Això no pot ser una estrella. És una senyal d'un fet extraordinari. Som-hi, hi hem d'anar. Sí, posem-nos en marxa. Som-hi, camell, comencem a fer camí. Sabien que aquella estrella anunciava un esdeveniment especial a Judea. El naixement d'un rei que esdevindria el Messies, el Salvador. I van posar-se en camí per seguir l'estrella. Quan van arribar a Jerusalem, preguntaren: on és el rei que acaba de néixer? Hem vist la seva estrella i hem vingut a adorar-lo. Quan Herodes va sentir aquella notícia, es va inquietar. Un nou rei. Tota la ciutat en parlava. Herodes va convocar els grans sacerdots i els mestres de la llei i els va preguntar on havia de néixer el Messies. Ells van contestar: a Betlem de Judea, així és escrit. Llavors Herodes va cridar als savis i els digué: aneu i mireu què passa, i quan hàgiu trobat l'infant, feu-m'ho saber perquè pugui anar a adorar-lo. Amb aquestes instruccions del rei, els savis continuaren el seu viatge, contents que l'estrella que havien vist a l'est els mostrés el nou camí. Finalment, l'estrella s'aturà damunt d'una casa. Hi van entrar i hi trobaren l'infant amb la seva mare, Maria. Es van agenollar i l'adoraren. Després li van oferir uns regals preciosos: or, encens i mirra. Però avisats en un somni que no anessin a veure Herodes, se'n van tornar al seu país per un altre camí. Passaven els anys i Jesús creixia al costat de Josep i Maria. Un cap vespre, quan Josep encenia la llàntia, Jesús es va adonar que no estava amagada, ans al contrari, la penjaven ben amunt per tal que pogués il·luminar tota la cambra. I Jesús observava sovint la seva mare pastant pa i veia com el llevat que ell mateix posava a la farina feia que la massa pugés i es convertís en un pa molt bo. També mirava com els pastors tenien cura de les ovelles pels voltants de Natzaret. I es va adonar que un bon pastor coneix totes les seves ovelles i que les ovelles coneixen el seu pastor. També va aprendre que si un pastor que té 100 ovelles en perd una, deixa les altres totes soles per anar a buscar la perduda fins que la troba. Jesús volia que tothom fos feliç, des del més ric fins al més pobre, i que tothom participés de la taula de Déu.
Ell hauria volgut dir a tots i cadascun dels qui trobava pel camí: tu també hi ets convidat. Quan arribava el temps de la collita, mentre Jesús jugava bales amb els altres nens del poble, veia com el vent escampava grans de blat pel camí, o els veia caure entre les pedres, o desaparèixer enmig de les males herbes. Però n'hi havia alguns que queien en terra fèrtil. Es va adonar que fins i tot la més petita de les llavors pot créixer fins que les seves branques es tornen tan grosses que els ocells hi poden anar volant per protegir-se del sol a l'ombra que fan. Jesús aprenia quin era el sentit de la vida i creixia amb força i saviesa davant Déu i davant tots els qui el coneixien. Oh, Josep, està creixent tan ràpid. Ell canvia cada dia com l'eruga que es fa un vell papalló centellejant, puja al cel. Ell, Jesús, va creixent. Com el gat que van sols dir, el gatet que duré mi al barret. Ell, Jesús, va creixent. Veure el nostre noi ens porta un gran goig. Els jorns que era infant ja són lluny. I juga, s'alegra i parla, està creixent corrent. Com el peix juganer que no fa molt temps era un dolç anyellet, ell, Jesús, va creixent. Com l'encesa rosa que era una poncella, ell creix també, ell, Jesús. Mira com ell prova de saltar i prendre una figa d'un brancal. Mira el passar, es pot observar-lo, creix, Jesús, creix tant. S'aplica, gateja, camina, s'està fent tan gran. Sempre amunt, ell, Jesús, va creixent com l'ocell que ara vola. Piulava sent un pollet i ara és cant, ell, Jesús, va creixent. Com un arbre d'una llavor de res, com un gos que ve d'un cadell, creix, Jesús, com jo vaig fer tu. Ell està creixent. Jesús ja parla i aprèn. Ell, Jesús, va creixent. Cada any la gent peregrinaven cap a Jerusalem per celebrar la festa de la Pasqua. Quan Jesús tenia 12 anys, també va viatjar a Jerusalem amb el seu pare i la seva mare. Un cop acabada la celebració, Josep i Maria començaren el viatge de retorn cap a casa. Però Jesús va romandre a Jerusalem sense avisar-los. Com que creien que anava amb els amics, Josep i Maria no es van preocupar. Però després de no haver-lo vist durant tot un dia, començaren a buscar-lo entre els parents i coneguts. Jesús no era enlloc. Què havien de fer? Van desfer el camí i se'n tornaren a Jerusalem. Finalment, després de cercar-lo durant 3 dies, el van trobar. Jesús era al temple, assegut enmig dels mestres i dels grans savis, escoltant-los i contestant les seves preguntes. I tots els qui el sentien es meravellaven del seu enteniment i de les seves respostes tan assenyades.
quan anaven cap a casa, la seva mare li va dir: Fill meu, per què ens has tractat així? El teu pare i jo estàvem molt preocupats i t'hem buscat per tot arreu. Per què em buscàveu? No sabíeu que jo he d'estar a casa del meu pare? Ell parlava de Déu, però Josep i Maria no van entendre el que volia dir amb aquelles paraules. Jesús se'n tornà amb ells a Natzaret i continuà creixent. Estimava els seus pares i els obeïa.